Doncs, Jordi, hola, suposo que has estat escoltant una miqueta també per aquí, Sí. veient la ponència del Carles. Bé, ara és el teu torn. Com us comentàvem abans, ara comencem aquesta visió de diferents institucions o organismes que estan gestionant informació ambiental o que podem considerar que té incidència ambiental, com la gestionen i com també la fan partícip a la col·lectivitat en general a través, bàsicament, de la xarxa. Ara, abans hem vist el cas de la Diputació de Barcelona, aquest organisme de caràcter, aquesta administració de caràcter local de segon nivell. Ara veurem què és el que o com està fent aquesta gestió d'informació l'Observatori del Paisatge. El Carles ens presentarà el web de l'Observatori. En Jordi ens farà aquesta presentació. Ell treballa és arquitecte tècnic de l'Observatori del Paisatge i ambientòleg, i ens portarà una miqueta, ens explicarà la tasca que estan desenvolupant des de l'Observatori. Gràcies per convidar-nos a presentar el nostre web, que de fet hi donem molta importància. Precisament intentem fer accessible tota la informació que fem i tanta informació que no generem nosaltres, però que sí que cerquem i que considerem que és interessant, intentem que estigui disponible per tothom al web, i és una de les parts principals i que hi dediquem molts esforços des de l'Observatori. Si us sembla... Molt bé. Si us sembla, començarem explicant breument una mica què és l'Observatori, pels que alguns de vosaltres segurament ja ho sabreu, però l'Observatori és un ens d'assessorament de l'administració catalana i de conscienciació de la societat en general en matèria de paisatge. Va ser creat l'any 2004, però va començar l'activitat el 2005, arran de la creació de la Llei de Paisatge de Catalunya, i s'organitza en forma de consorci, del qual en formen part una trentena o quarantena d'entitats i d'administració, com podrien ser les diputacions, els col·legis professionals, les universitats i sobretot també la Generalitat de Catalunya. De les funcions principals que podreu veure aquí, sobretot van encaminades per una banda, com he comentat abans, a la sensibilització i difusió, realitzant seminaris, fent publicació de llibres al propi web de l'Observatori, muntant algunes exposicions. I després hi ha l'altra part, una de les funcions que també ve assignada per la Llei de Paisatge, que és l'elaboració dels catàlegs de paisatge de Catalunya, que més endavant ja us explicarem una mica més de detall, entre altres diverses tasques que fem. Seguirem a través de Començarem per la portada del web. A la portada el que nosaltres volem és... aquí tenim diversa informació, sobretot aquí podem veure aquests apartats del paisatge, de premsa i agenda, que són actualitzats gairebé diàriament, on es poden trobar on fem una selecció de notícies relacionades amb paisatge que anem trobant a la xarxa, i a l'agenda es poden veure els diversos actes que properament tindran lloc i que també tenen a veure amb el paisatge. Després deia que hi havia un apartat de glosari on hi ha una selecció d'una quarantena de termes relacionats amb el paisatge i la seva definició, i llavors aquí a dalt, al costat de les imatges inicials,
hi ha el que en diem la tria, que és una selecció de documents que considerem interessants, no generats per l'Observatori, però que a través dels contactes i d'anar investigant doncs hem anat trobant i que considerem interessants, doncs els posem aquí. Bé, doncs seguirem per les pestanyes de dalt, a veure si funciona. Aquí tenim l'apartat d'activitat i s'hi recull tota la informació precisament de tot el que realitzem des de l'Observatori. Per exemple, hi trobem, de tots els seminaris que hem anat realitzant, trobem les ponències, es poden consultar totes les ponències dels seminaris que hem anat fent, fins i tot en algun cas els vídeos i també tant els programes, però sobretot és això, es poden consultar totes les ponències que s'han realitzat en els diversos seminaris i jornades que anem fent. Des de materials educatius, això es tracta d'un projecte concret que es diu Ciutat, Territori i Paisatge, que no sé si n'heu sentit a parlar, però es tracta d'un projecte resultat d'una col·laboració amb el Departament d'Ensenyament i el de Territori i Sostenibilitat i que consisteix en 12 làmines didàctiques orientades a l'alumnat d'ESO. De fet, s'incorpora dins de l'estructura curricular, no? Està preparat perquè els alumnes d'ESO puguin, a dins de les seves classes, doncs, ho puguin treballar i es tracta, a veure si n'obrim alguna. Es tracta d'unes làmines de 12 paisatges de Catalunya, de diverses, intenta ser una representació de tota la diversitat de paisatges de Catalunya i la idea és que l'alumne doncs, aprengui a identificar els paisatges i que s'adoni la complexitat que té gestionar-los. No? Des de l'Observatori, en aquest projecte, el que hem realitzat més és un apartat web que ara us ensenyaré, que és un complement d'aquest, d'això em sembla que ara ja ho veieu, sí. Un complement de les làmines, que es tracta d'aquesta pàgina web, que hi ha diverses activitats, una com aquesta primera més d'identificació d'elements en el paisatge. Primer hi ha una mínima informació del lloc, ja ho veureu, després aquí un més d'identificació, que van més de descoberta del paisatge, i després hi ha altres activitats, com per exemple aquesta identificació d'elements del paisatge urbà i d'elements de paisatge més agroforestal o natural, i després pregunta a l'alumne doncs, quin tipus de paisatge és un o l'altre. Després hi ha alguna altra activitat més. Per passar cada activitat s'han de respondre unes preguntes de pas, ara ho estic fent així en format ràpid. En aquest cas aquí es treballa el tema dels canvis que hi ha hagut en aquest paisatge i es demana als alumnes que identifiquin uns canvis entre la imatge antiga i la nova. També és una oportunitat que aprenguin a treballar amb ortoimatges. Llavors hi ha una part on hi ha una mena d'entrevistes virtuals a gent del territori que responen diverses preguntes. I finalment hi ha una part final on els alumnes, a part de generar-se un informe de tota la informació que han anat anotant, doncs se'ls pregunta com volen que sigui aquest paisatge en el futur. I se'ls deixa fer diverses proves, per exemple, en aquest cas, si deixem que els nuclis urbans creixin o no creixin. De fet, que tot està encaminat a que l'alumne vegi la complexitat i comenci a adonar-se que en funció del que faci el territori les repercussions seran unes o altres. Ara tornarem al web. Relacionat amb aquest web, també hi ha una demo demostrativa en castellà i una en anglès. I després també està disponible la guia didàctica pel professorat, que també serveix
per si des d'alguna entitat o d'algun institut que treballi aquests materials i vulgui fer una cosa semblant, treballar amb l'alumnat, fer un treball de camp, doncs a partir d'aquests materials se li dona suport perquè ho pugui desenvolupar. Després, entre l'activitat d'observatori que tenim disponible, hi ha tota la informació de les cartes de paisatge, que al moment ara no entraré en la seva definició, després, si voleu, mitjançant les preguntes ja ho explicaré. I aquí hi ha la informació de i l'estat de totes les cartes que s'estan desenvolupant en aquests moments, i tant les que s'estan desenvolupant com que ja s'han finalitzat. I aquí es pot descarregar en PDF tota aquesta informació. El paper que té l'observatori en aquestes cartes és més d'una coordinació i de seguiment, podríem dir. Hi ha uns agents impulsors, però des de l'observatori es té un paper més de seguiment. A part, també s'informa en el web de què és una carta i tot plegat. I després, aquest sí, que és l'apartat que podria tenir una mica més d'estona, que són l'apartat dels catàlegs de paisatge, que els catàlegs són uns documents que caracteritzen els paisatges de Catalunya, identifiquen els seus valors, les amenaces, les dinàmiques, les oportunitats, i en fan propostes, determinen uns objectius de qualitat paisatgística i unes propostes per millorar aquests paisatges. Dels catàlegs de paisatge el que fan també és delimitar, n'hi ha 7, un per cada àmbit territorial, corresponent als 7 plans territorials parcials de Catalunya, i el que fan és delimitar cada àmbit en diverses unitats de paisatge. Després, de cada una d'aquestes unitats de paisatge se'n fa una fitxa fent una diagnosi. Aquí, per exemple, tenim la diagnosi d'una de les unitats de paisatge del catàleg de paisatge de les comarques gironines. Hi ha diversa informació i també amb cartografia, com ara podrem veure. Bé, podem tardarà una mica de carregar el mapa, si cas... No, la cartografia. Aquí tenim la cartografia d'aquesta unitat, també que identifica tots aquests valors que he comentat anteriorment. I al final el que fa de cada unitat i també a nivell general de tot l'àmbit és fer aquesta proposta d'actuacions. I aquesta proposta d'actuacions és la que, seguint la importància d'aquests documents, raó que les propostes que surten d'aquests catàlegs, per mandat de la llei de paisatge, s'incorporen en forma de directrius de paisatge en el planejament territorial. És a dir, el catàleg no és un document normatiu per si sol, però sí que els objectius i propostes que se'n fan, majoritàriament acaben com a directrius de paisatge. Per exemple, en un dels casos, i després sí que, evidentment, com que formen part de la normativa del pla territorial, són d'obligat compliment. Per exemple, aquí teníem les directrius de paisatge del catàleg de paisatge de les comarques gironines. Bé. Per tant, és que ha dit que no s'incorporen totes perquè també la funció dels catàlegs, a part de proveir d'aquestes directrius en el pla territorial, també té una funció més tant de sensibilització com també de fer propostes per les polítiques sectorials, que en aquest cas sí que no són vinculants, però també es fan. Després dels catàlegs de paisatge també ens surten, arran de fer els diversos catàlegs de paisatge, els objectius de qualitat paisatgística per tot Catalunya. Això és una mena d'extracció de tots els objectius definits en els diversos catàlegs, i que són aquests 10 d'aquí, que també es poden consultar. I després, si ara anem a això, que tota la informació que tenim dels catàlegs, ara un cop explicats, al web es pot trobar
tant el prototipus de catàleg, és a dir, el document de base que va servir perquè tots els catàlegs fossin més o menys iguals, perquè els catàlegs, l'observatori els coordina i s'elaboren a través d'equips universitaris. Normalment s'intenten agafar 2 equips pluridisciplinars, per tal que la visió del paisatge sigui el més àmplia possible. I després, aquí, i per aconseguir coordinar aquests equips, doncs tenim aquest prototipus, que és una mica la base de com està estructurat tot el document i què hi ha a anar a cada apartat. Tota la informació que us he explicat en què consisteixen els catàlegs i les seves funcions també es pot trobar al web. Després, una part important que no us he explicat és que en tota l'elaboració dels catàlegs de paisatge hi ha uns processos d'informació pública bastant extensos al llarg de tot el procés d'elaboració, que considerem que és molt important que la gent pugui dir la seva, i sobretot en un tema tan subjectiu com és el paisatge. I a part de les entrevistes dels principals agents, sessions de debat que s'han realitzat, també hi ha enquestes web, que ara, per exemple, al web, encara que les enquestes no estiguin operatives, sí que es poden consultar a nivell informatiu. Perdoneu. No, em sembla que la tenia oberta. Doncs això, també es poden consultar a nivell informatiu a través del web. I després el que també m'agradaria explicar és que també es pot consultar l'estat de desenvolupament dels catàlegs. De fet, en aquests moments en tenim 4 aprovats, 2 que estan pendents d'aprovació, que ja s'han finalitzat per part de l'Observatori, però que estan en mans del Departament de Territori i Sostenibilitat, que és qui els aprova. De fet, el del Pirineu ja va rebre l'aprovació inicial i ara està pendent de l'aprovació final. I el de comarques centrals, que l'estem acabant d'elaborar, i el primer trimestre l'any que ve ho tindrem ja finalitzat. Per tant, al web podem consultar tota la informació de tots els catàlegs que estan aprovats. Es pot descarregar tota la documentació en format, tot el que us he ensenyat de la unitat del Valls d'Olot, doncs de totes les unitats dels catàlegs aprovats, tota la cartografia, i més endavant esperem tenir també tota la cartografia en format shape. Tot i que ara, dels catàlegs aprovats, si la gent la necessita, doncs ens ho pot demanar i la passarem sense problemes per correu electrònic o mitjançant un CD. Però és una informació que està aprovada, el que volem i el que ha de ser és que tothom qui vulgui la pugui tenir disponible, i més endavant esperem tenir-la al web. Després, un altre dels, diguem, que vindrien a ser els productes d'elaboració dels catàlegs és el mapa dels paisatges de Catalunya, d'aquests 135 paisatges que s'estan definint amb els catàlegs de paisatge. Després, al web també és disponible la memòria d'activitats dels altres anys, però això no és tan important. I d'aquí, lligat també amb l'activitat, saltarem a la pestanya de publicacions. Com he comentat abans, celebrem diversos seminaris des de l'Observatori, intentem fer-ne un per any, tot i que aquest any no ha pogut ser. I de cada seminari en realitzem després un llibre amb totes les ponències, amb el recull de totes les ponències del seminari, i aquest llibre es pot comprar en paper, però també es pot consultar íntegrament tots aquests llibres, que de moment ara n'hi ha 5, es poden consultar en digital gratuïtament, també mitjançant PDFs. Després, a part de les publicacions pròpies de l'Observatori, que també donem bastanta importància i ens dediquem bastant, perquè considerem que és una de les maneres també de fer arribar tot el coneixement de paisatge a la població. Després també tenim diverses coedicions, en aquest cas els catàlegs, un cop el document tècnic està aprovat, des del departament es
De moment només n'hi ha un de publicat, es publica en format de llibre. Hi ha aquest de publicat, que és el de Terres de Lleida, i a principi del mes que ve, del mes de desembre, sortirà el de Tarragona, que ha rebut el suport econòmic de l'Associació Empresarial Química de Tarragona, que ha pagat la publicació. Des d'aquí també hi ha una altra exposició que també és fruit d'un seminari però no organitzat directament per nosaltres, que és el llibre aquest de Teoria i Paisatge, que ve d'un seminari de la Universitat Pompeu Fabra. I després, per tal de seguir amb les publicacions, tenim diverses publicacions digitals. En aquest cas, ara parlo dels 3 butlletins que tenim al web de l'Observatori, que en tenim un que és l'agenda de paisatge, que és de tots els principals actes. Us ho podeu subscriure anant aquí mig al formulari de la subscripció, i mensualment es reben tots els actes que tenim a l'agenda de paisatge a través del correu electrònic. L'altre que tenim és el dietari de paisatge, que és el recull de notícies que anem fent diàriament. Un cop a la setmana, el dilluns, l'enviem també als subscriptors. Aquestes subscripcions també són gratuïtes. I després hi ha aquest, que és el butlletí de paisatge, que ara l'obriré aquí, que aquest és una mena de revista digital que surt cada 3 mesos i que també es fa, a part de fa difusió tant de l'activitat de l'Observatori com de notícies de paisatge que siguin interessants. Primer sempre hi ha un article d'una persona rellevant d'algun tema que sigui d'actualitat, i després diverses notícies, una selecció també de llibres del Centre de Documentació, ara en parlarem. Bé. També aquí baix us podeu subscriure als diversos butlletins si us interessa. I després també en format de publicacions digitals tenim els dossiers. Els dossiers digitals són, des de l'Observatori, mentre fem la nostra activitat, ens adonem que hi ha diversos temes que potser són més rellevants i que cal posar disponible a la gent el màxim d'informació possible sobre aquells temes en concrets, i d'això en fem uns dossiers, que ara veureu més clarament en què consisteixen. Per exemple, el de jardins. Es tracta d'un recull de tots els webs que hi ha a la xarxa que tracten sobre jardins. Per exemple, en aquest cas el de jardins està separat en jardins històrics, botànics, institucions i entitats que tracten sobre jardins, i directoris de jardins, que acumulen informació d'altres jardins. Després la informació també està separada per països. I després també hi ha una bibliografia dels llibres que tenim al Centre de Documentació relacionats amb aquesta temàtica. I després el recull de notícies que també parlen d'aquesta temàtica i que anem fent a través del recull setmanal. D'aquests butlletins, d'aquests dossiers, tenim el de paisatges sonors, el de jardins, el de pedra seca i el d'arbres monumentals. Per tant, és una manera també de posar en comú gent que treballa en aquests temes i que poder, en alguns casos, no sabia on anar a trobar més informació del mateix tema o per posar-se en contacte entre ells. Doncs és una manera d'agrupar informació perquè la gent la tingui d'una manera més fàcil, tota junta al mateix lloc. Bé, d'aquí passem al Centre de Documentació, que el Centre de Documentació de l'Observatori té una seu física que és a Olot, igual que la seu tècnica, que té més de 2.000 documents, però durant aquests anys també hem anat recollint molta documentació digital. Doncs precisament d'aquests documents en format digital, que aquí al web tenim disponible el catàleg bibliogràfic de tots els llibres que tenim al Centre de Documentació físic. No vol dir que hi hagi tot el llibre penjat, però sí que hi ha totes les referències, perquè si voleu venir algun dia a l'Observatori i consultar algun llibre d'algun tema concret, doncs per aquí es poden consultar tots els que tenim,
i després quan vingueu ja els podem tenir preparats. Després, en la línia aquesta d'intentar tenir el màxim d'informació disponible de manera digital, doncs hem creat ara recentment aquest apartat de documents de referència en paisatge, que són els principals documents d'arreu del món que tenen a veure amb paisatge i que els considerem els importants. I des de textos de referència al Conveni Europeu del Paisatge, a diverses metodologies per a la caracterització i avaluació del paisatge, a estratègies de paisatge de diversos llocs, i després un altre apartat que tenim és el de guies, que aquest va sorgir més arran de tota la quantitat de consultes que ens feia la gent relacionades amb els estudis d'impacte i integració paisatgística i que demanaven criteris per integrar diversos elements en el paisatge. I aquí el que vam fer és recollir tot el conjunt de guies que hi ha organitzat de manera temàtica de tota la informació de la integració de diversos elements, com podrien ser temes relacionats amb l'agricultura i construccions agràries, o publicitat, o parcs eòlics. Repeteixo que són guies no fetes per l'Observatori, però sí n'hi ha algunes de Catalunya, després n'hi ha de diversos espais d'Europa i també alguna de Sud-amèrica, també n'hi ha. Després, sí, hi havia una cosa que m'havia oblidat, que és que tot el web, per tal de poder també arribar al màxim de gent i de ser també un portal de referència a nivell europeu, doncs està traduït als 4 idiomes, català, castellà, anglès i francès. Bé, després tenim... Mira, bé, s'ha traduït al castellà. Després tenim l'hemeroteca, que aquí tornarem. Aquí es poden fer cerques de totes les notícies que van sortint a portada i també al dietari, al butlletí que us he comentat que s'enviava setmanalment, doncs estan totes aquí recollides i es poden fer cerques tant temàtiques com d'àmbit geogràfic com de format de notícia, que la gràcia és que totes aquestes notícies estan aquí en un format directe, penjades íntegrament tot el text de l'Observatori, això fa que notícies antigues que potser s'haguessin perdut, doncs aquí les podem guardar i que també poden ser útils per als usuaris. Després aquí també hi ha el glosari, la galeria d'imatges, que es tracta de totes les imatges que hi havia que van sortint a la portada del web. Molt bé. D'aquí passem ja a les pestanyes finals, aquesta d'actualitat, on aquí hi ha tota l'agenda completa, que també s'hi pot accedir a la portada, de tots els actes que nosaltres coneixem relacionats amb el paisatge, i aprofito per convidar-vos que tot el que aneu realitzant i que coneixeu que es facin amb aquesta temàtica, si ens ho envieu, també ho penjarem al web. De fet, a la portada em sembla que hi havia també que l'acte d'avui, per exemple, era a la portada del curs, tot el curs d'aquests dies que hem anat fent. Després aquí, en aquest apartat, doncs, la majoria de coses que hi ha són coses que ja he comentat, com la tria, que aquí hi ha tot el conjunt de totes les tries de tots aquests documents que hem anat penjant a la portada. I ara ja saltaríem a l'últim apartat, que és els recursos externs, que és un directori on es recullen les principals institucions i iniciatives d'arreu del món relacionades amb paisatge, i és un recull de webs de paisatge d'arreu del món, i organitzat d'aquesta manera tant temes relacionats amb la legislació, administració, entitats, grups de recerca, etc. I després, a part de tota aquesta documentació organitzada en aquestes pestanyes, com heu vist, tenim projectes concrets, com aquest que us he comentat, com els dossiers, que en el fons són pàgines a part, i també el projecte educatiu, que també us he comentat. Doncs tots també ho recollim, perquè sigui més fàcil recollir tots els webs que no són directament la pàgina de l'Observatori. Tenim aquest webs de l'Observatori on surten tots aquests, entre els quals
a part dels que he comentat, hi ha altres projectes, sí que ara m'agradaria comentar un moment, que per exemple és aquest de Wikipedra, no sé si el coneixeu. Potser tardarà una mica de carregar-se amb això. Bé, Wikipedra és un portal col·laboratiu que consisteix en tothom qui vulgui pot entrar-hi, i tothom que coneixi barraques de pedra seca doncs es pot introduir i formar part d'una mena de catàleg de barraques de pedra seca col·lectiu fet directament pels usuaris. Això es va fer gràcies a la Fundació Catalunya Caixa i sobretot a l'associació Drac Verd de Sitges, una associació que ja tenia inventariades 4.700 barraques, i aquest va ser l'inventari inicial per on es va començar. I ara aquest projecte va començar a l'abril del 2011 i actualment d'aquestes 4.700 inicials ara actualment n'hi ha unes 8.000 i amb una vuitantena de col·laboradors, de persones que a nivell individual o a nivell d'entitat doncs han introduït barraques a la Wikipedra. I bé, us animo a consultar-la com vulgueu i animar-vos a participar-hi. Després també aquest web també permet també elaborar mapes temàtics, espero. Automàticament s'elaboren mapes temàtics de la quantitat de barraques que hi ha pels paisatges identificats en els catàlegs de paisatges o per municipis, es pot consultar. Els municipis tenen diversos, per exemple, hi ha un dels on de moment hi ha més identificades barraques és el Pla de Santa Maria amb 435 barraques, que a vegades potser sorprèn aquest gran nombre de concentració de barraques, però segurament n'hi ha moltes més, segur, dels que de moment a través dels col·laboradors s'han introduït a la Wikipedra. Com en aquest cas Monistrol de Calders, que n'hi ha 637. Bé, tant aquesta web com tot el web de l'Observatori té aquesta finalitat de posar informació a disposició de la gent i que realment sigui un lloc de trobada de persones que es dediquin a temes relacionats amb paisatge o posar en contacte diversa gent d'àmbits com per exemple aquest de la pedra seca o d'altres com el de jardins i més o menys em sembla que ho deixarem aquí. Si teniu algun dubte, em sap greu que hagi sigut una mica accidentada tota aquesta presentació. Espero que més o menys us hagi quedat una mica clar tota la informació que tenim disponible i per qualsevol consulta o dubte doncs el podeu fer o a través de correu electrònic al correu de l'Observatori o a través de telèfon i moltes gràcies. Molt bé, Jordi. Gràcies. Demanar-te disculpes perquè en la presentació que no la tenia impresa i la tenia un altre ordinador en aquell moment també ha fallat, és a dir, que no només és la línia que és de pedra, sinó que hi ha alguns ordinadors que també... Hola? Bé, sembla que hem tornat a perdre en Jordi Grau. Mirem si el podem recuperar en un moment perquè ens havia arribat una pregunta per ell. Esperarem a veure si podem recuperar la seva connexió. Com veieu, aquesta aplicació multiconferència, aquest sistema, funciona si tot funciona bé. Si hi ha algunes limitacions en l'accés a la xarxa, doncs passa el que ens estem trobant. Jordi, t'estem començant a veure. Sí, un altre cop, sí. Sí, molt bé. En tot cas, no pengis en tot cas no naveguis, perquè jo diria que segurament potser es col·lapsa el sistema per la quantitat d'informació que ha de passar per aquest fil que et connecta a la resta de la xarxa.
Mira, tenim una pregunta que ens envia l'Èlia Montagut dels Franqueses. Diu que veu que en el vostre web hi figura que la carta del paisatge de la Vall d'Altenes està començada però que no està acabada. Pregunta si és així o no. Abans has fet alguna referència a les cartes del paisatge, també potser podries ara arrodonir-ho tot una miqueta. Molt bé. En el cas de la Vall d'Altenes, sí, la informació que tenim és que això s'ha iniciat però encara no s'ha finalitzat. De fet, és una de les cartes que va iniciar fa temps i que de moment ara personalment desconec si realment segueix endavant o de moment està parada. Poder això que no sé exactament si encara està en procés. Diria que sí, que no està finalitzada, que està en procés d'elaboració, però poder estar una mica en stand-by, podríem dir, no? I per acabar d'arrodonir la informació de les cartes, doncs podríem comentar que les cartes de paisatge són uns instruments que també contempla la llei de paisatge, però a diferència dels catàlegs, que són com fets directament des de l'administració, doncs les cartes són instruments que des de l'administració local o des d'entitats locals doncs tenen ganes de fer alguna cosa relacionada amb el paisatge en un territori concret que té unes característiques específiques o que té un sentiment molt fort identitari, com per exemple a la zona del Priorat, no? I que intenten doncs, posar-se d'acord tant administració com entitats, com agents econòmics, per arribar a uns acords molt concrets per fer diverses coses en benefici del paisatge. Vull dir, la idea no és fer grans diagnosis ni grans propostes d'actuació ni res, sinó arribar a acords concrets entre els diversos actors del territori per aconseguir millorar el paisatge. Més o menys resumit. Bé, en tot cas, per la proximitat que tenim de l'Avenc amb la Vall d'Altenes, deixar constància que sí, aquest és un procés iniciat i que, de fet, una miqueta tal com comentava en Jordi, al tractar-se d'instruments voluntaris que passen sobre l'acord voluntari de les diferents parts, les diferents configuracions polítiques que hi ha en la Vall d'Altenes, que és un àmbit del Vallès que històricament ja ha tingut en altres àmbits específics col·laboracions estretes entre els diferents ajuntaments per millorar precisament la gestió. Aquesta voluntat de cooperació es va estendre en l'àmbit de la protecció del paisatge, amb voluntat també de fidelitzar o reforçar aquesta identitat marcada de la Vall d'Altenes, i que el problema que tenen aquests processos és que són processos llargs en el temps i les diferents sensibilitats polítiques o els colors polítics que marquen els equips de govern municipals a vegades doncs, van canviant al llarg d'aquest temps, i això fa que hi hagi diferents velocitats el que és l'impuls d'aquests instruments que són les cartes. Molt ben explicat. Això no vol dir que no sigui un instrument interessant per potenciar, sobretot perquè quan s'elaboren cartes del paisatge, com en el cas de la Vall d'Altenes, o en algunes comarques on s'han pogut realitzar, la base és aquesta cooperació, aquesta coincidència de voluntats. I aquest és un primer pas indispensable que precisament habitualment ajuda en aquesta visió àmplia del territori, no circumscrita exclusivament en els límits dels termes municipals, i que obliga necessàriament a la participació d'agents econòmics, d'agents socials. I, per dir-ho manera, que tinguessin cartes del paisatge a tot Catalunya seria un molt bon indicador precisament de la qualitat amb què s'afronta des de la vida política municipal una visió més àmplia, més integrada de tot el territori amb tots els seus vectors. Sí, sobretot perquè el que realment és interessant també és això, aquesta
cooperació més supramunicipal d'un espai tampoc no gaire gran, relativament petit, però la gent que comparteix el mateix espai al moment de viure. Molt bé. Tenim una altra pregunta de la Montse Ribalta, que no sé ara mateix si és de Balaguer o Lleida, també són, no? De la mateixa manera que no sabíem on eres tu, tampoc sabem on és ella. Diu que amb aquests talls s'ha perdut un moment. Demana aviam si pots recordar a quin apartat del vostre web es localitza tota la informació del Wikipedra. Està a la portada, a dalt de tot a la dreta, hi ha un apartat que posa webs de l'Observatori i allà, i a dins d'aquests webs hi ha el Wikipedra i també a portada, a baix de tot, hi ha un petit banner on també s'hi pot accedir. Diguem que no està integrat a dins dels apartats directe del web, perquè també és un web que ha anat creixent molt des que es va crear fins ara i segurament acabarà a algun lloc que encara no sé exactament quin, perquè vas creixent i no saps ben bé exactament on acabar posant els nous projectes a vegades. Sí. Jo tinc una pregunta, perquè hi ha hagut un moment que he hagut d'estar atent per una altra cosa i no sé si m'ho he perdut. Estaves explicant els catàlegs del paisatge que estaven aprovats, has comentat que n'hi havia 2 que estaven pràcticament acabats. El de la regió metropolitana, no sé si has comentat alguna cosa o m'ho he perdut. No, era que hi havia 2 que els treballs han finalitzat, que és el cas de... No, sobretot, hi ha un que és el Pirineu i Aran, que ja hi ha hagut l'aprovació inicial, i el de la regió metropolitana, que els treballs estan finalitzats i el procediment és quan des de l'Observatori i dels equips tècnics de la universitat es finalitza el treball, es tramet al Departament ara de Territori i Sostenibilitat i després ells hi acaben de fer una repassada i després fan l'aprovació inicial. I aquest procés de que quan nosaltres l'entreguem a ells fins que hi ha l'aprovació inicial no el controlem directament i no sabem exactament quan es podria realitzar aquesta aprovació inicial. O segurament abans d'acabar aquest any segur que no, i no tenim més informació en relació amb aquest catàleg. En tot cas, per les persones que assisteixen al curs i que no tenen una relació directa amb el que seria el món específic del paisatge o de l'àmbit urbanístic, recordar que derivat de la llei del paisatge els catàlegs són peces que s'han d'incloure en els diferents plans territorials de manera obligatòria i que també condicionen igualment, o sigui, tenen un valor normatiu tan important com pot ser la mateixa normativa del pla territorial o la mateixa memòria ambiental.